sembla, a principis de dimecres a diumenge. Però ara quantes funcions heu fet de prova? 11, portem, però ja són... Perquè ara, els que feu teatre, feu una cosa molt xunga, eh? Bueno, xunga. 80 funcions de rodatge i l'estrena oficial és quan ja la gent s'ha avorrit pràcticament. Sí, bueno, no sé. No, nosaltres hem fet, nosaltres hem fet del 23... L'estrena oficial va ser el 28 i vam començar a fer funcions el 23, crec. Doncs 5 dies. Senyor Ribalta, Tampoc. Ribalta, Digui'm. escolta'm, però aquesta companyia amb el Xavier Mira té nom o no teniu ni nom? Sí. No hi ha pressupost pel nom. Que sí que tenim nom, Los Tigres. Los Tigres. Los Tigres, ens diem. Però bueno, això no era per pintar i tot això, Sí. i que l'amo era un cantant a Planes? No, això... La cadena Los Tigres. Això, la cadena Los Tigres. No, però això és una orquestra de ball en la que el Xavi Mira havia cantat fa molts anys. Ah, sí? Ja no es deia Los Tigres quan ell hi va entrar, però s'havia dit Los Tigres. Havia sigut cantant d'orquestra? Sí. I ho va deixar? Sí, perquè estava cansat. Es veu que és molt cansat. Anar cantant. Diu, coño, cap aquí, cap allà, pum, la gent borratxa a les 4 del matí, otra, i tot diu que era molt cansat i s'ha anat a fer teatre, que tampoc és molt Bueno, de tu pavo. vols dir que ets cansat, tu ara estàs fent Nelly Blue. Qui se li ha acudit a aquest títol tan maco? Que és maco. Nelly? I no vol dir res, a més a més. Nelly Blue. A més, això és un compendi de coses que hi ha. Nelly, la mare d'un dels personatges, es diu Noelia, la cançó Noelia de Nino Bravo, la laca Nelly, que és un Això no, jo no em foto l'aca ni res. Perquè... No? No. Bueno. I tu? Tu te'l podies posar, eh? Jo tinc molt cap. Jo sí no m'hi quedaré. I bigoti. Mai, sí. Bueno, mai, espera't, eh? Anem aquí a aquell barri d'aquí a prop, Sancho d'Àvila, allà queden guapos, eh? Sí, bueno, n'hi ha que no, home, és veritat, hi ha tot ninxos i dius, hòstia, la Calavera, això deu ser la tieta no sé què, no sé, que la gent discutim, aviam de qui és, i dius, hòstia, té cabell encara, l'únic que els hi queda. Molt bé. I el Blue? Doncs també el mateix, un compendi de... Acabem més o menys l'espectacle cantant al Volare, que és el Dipinto di Blu. El Blue Dipinto di Blu. De creuar l'oceà que tenim tots dos, d'anar a Amèrica. De mans d'aquell mànager que es diu Martin Oceano. Sí, Tot... Això no ho vaig captar, el Martin Oceano. Fixeu que els autors teniu això, que aneu treballant perquè després 4 espectadors, en aquest cas jo, una mica justets, no ho captem. Escolta'm, t'han fotut una crítica bestial, eh? Sí, no? Al periòdico. Començo, aviam què passarà. Perquè tot va bé, tot va molt bé. A mi em va emprenyar, eh? Us van deixar tan bé els dos, sobretot també... Bueno, tu, amb el Xavi el conec menys, però dic, hòstia, aquest tio... I no et van dir res dolent. No. Jo tenia ganes de veure alguna cosa allà. Sí, però de moment t'hauràs d'aguantar. El que passa que... Clar, penses, hòstia, si comencen a baixar totes de cop, perquè de moment va com una seda, tu. I la gent s'ho passa de collons i tot. Tu allà et dius Puig. Puig. Molt Puig. I tens una perruqueria. I pensa que només interpretes tu el primer número aquell, con todas las monedas sono tremendo. El primer tio que va aplaudir l'acabar, que potser m'has de pagar alguna copa, vaig ser jo, eh? A gust, perquè donaven ganes d'aplaudir. Home, té una canya, aquella cançó té una canya de collons. I un perruquer que no és gay, que ja està més molt, i que té il·lusions de cantant, és un personatge, vaig a dir un adjectiu que fou molt de fàstic, entranyable. Sí, jo penso que sí. Està sonat, pobre home, està sonat, però no fa mal a ningú, i ell va vivint la realitat com li sembla, i a vegades a viure l'altra. A més, en aquest aspecte l'obra no se'n parla per res del context polític que hi havia en el moment, de Franco, no sé què, però si ho penso una mica fredament, bueno, són maneres de fugir de tot el que dius. Pues jo canto cançons italianes a concursos per allà. I em dic Rocco Mastroniani, i ja està, i amb això vas per la vida de la mà de Déu, sense endrogar-te ni res. Ah, no. Escolta'm, bueno, tu has dit de fer teatre, però jo encara recordo, igual estic enamorat de tu fa molts anys, segur, de veure aquella coral Follim Follam, i estaves tu allà a última fila, allà cantant. Què era això, Follim Follam? Explica-li al poble què era això. El Follim Follam va acabar superventes, els discos, i fent uns concerts bueno, va ser l'èxit tot, semblàvem cantants de rock, allò.
Allò era un recull de cançons populars de taverna, de tota la vida, que el meu pare, quan vaig arribar, va dir, mira, hem fet això, tal, les coneixia totes, i, bueno, que les vam ajuntar per fer un dia en broma a la cuina, l'antiga cuina de l'Institut del Teatre de Barcelona, per un sol dia, per fer una cantada. Abans el Joan Anguera i el Joan Oller, que havien com inventat una cosa, i això, el Joan Anguera va ser el que va dir, va, tirem endavant. I vam fer i va funcionar molt i tal, i va veure, dius, home, doncs, va, anem fent. I, hòstia, Perquè éreu molts allà, no? Sí, va passar-hi molta gent. Al principi érem 10 persones, em sembla. Només? Sí. Éreu 10, més o menys. Sí. I llavors vam anar canviant... I tot eren lletres marranes. Tot. No, lletres marranes, blasfemes, una barbaritat. Avui en dia no podíem fer allò. I anàvem barretina. No. Però anàvem, en algun moment, potser sí. una faixa, sí. Però anàvem amb vestits de coral. Però exacte, que es notava que éreu d'aquí. Home, sí. Les 4 barres s'hi veien. Home, sí. I les cançons es veien. Aquella picantor catalana de botifarra. Perquè tu has nascut a on? A Sallent. A Sallent, això és al Baix, al centre. Tu tenies que ser minero, no? Més aviat. El meu avi era minero. Soy minero. El meu avi, sí. Cantava això o no? No. Afortunadament no cantava. No estava per... Afortunadament no. I tu el vas conèixer, el teu avi? Sí, el meu avi va morir ara fa 3 o 4 anys. No diu que anava tan malament això a la mina. Mira. Però què era això, de carbó? No, són de potassa. Potassa. Mines de potassa. Bueno, no comencem a frases rares aquí, eh? No, bueno, fullant. I no feia mal això? No fa tanta mal a la salut? Suposo que sí. No ho sé, perquè de fet a la comarca està tot zones ja que s'estan morint els arbres, que el riu baixa mig salat, i què sé. Però això abans la gent no s'hi fixava, no? No. Ara es creia... Home, què vaig dir de fixar el meu avi que venia d'Andalusia, del desert de Rio Tinto, aquí, que es llevaven a les 5 del matí per anar... La immigració, el meu avi és de Huelva. Jo em dic Ribalta Hermoso. Hermoso t'ho notava. Ribalta, també. I quants anys tenia, dius, quan va morir el teu avi? 90... crec que 92. Collons, nano. I el meu avi en 90 més. Així la gent a tortura ha d'aguantar molts anys, també. Això és el que... De tot això, dius, el meu avi era molt... Bueno, però ja està mort, tu, dius, aviam. I flamenco, vull dir, estupendos de salut, molt bé. Molt bé, i anava a pencar sempre, i ben avall, ja es baixa molt aquelles mines, o com van? Sí, es veu que sí. I tu no t'ha fet il·lusió ser miner? Molta, però no m'hi han volgut, i dic, doncs escolta, me'n vaig, i estic aquí, al Capitol fent el pàries amb el col·lega. Escolta, que en el teu currículum aquest, abans d'arribar al Nelly Blue, veig que m'ha impressionat que ets una gran nota per l'Institut Escènic de Terrassa. A l'Institut del Teatre, sí. Diplomat o no sé què. Llicenciat, em sembla que és ara. Llicenciat de l'Institut Escènic de Terrassa, que amb això ja pots anar pel món, no? Sí. Tu dius, escolti, ¿dónde ha estudiado usted? Sí. Sou molts vull dir, d'aquests o què? amb titulació, jo crec que tens el mateix bagatge, no sé, que l'Eudald Carbonell, per exemple, que un d'aquests, no? Tu ja tens aquest títol, dius, el doctor, sí, bueno, però jo també. I els d'aquí de Barcelona, l'Institut del Teatre, miren no, és el mateix. Miren per sobre o no? En realitat és el mateix, de Terrassa. És el mateix, però sou de Terrassa. Ja. Sí, no ho sé, no. La veritat és que no. Bé, un dels altres invents grans del Follín Follam va ser conèixer el teu nòvio camuflat, que ho sap tothom, encara que ell sigui per la família, el senyor Locartanyà Xavi Bertran. Amb aquest estàveu junts, no, ja? Sí. Amb aquest vam estar junts i llavors vam tenir companyia. La mòmia. La mòmia, exacte. Amb aquest nom que volíeu fotre de bo? Que li vam posar la mòmia. No sabíem quin nom posar de la companyia i érem buscant documentació a l'hemeroteca de Sabadell, imagina't. I tal, i vam dir, hòstia, clar, hem de posar un nom. Dius, què? No hi ha res que es mereixi, aquest nom. Hauríem de dedicar-li a aquest senyor o amb l'altre, o amb aquell, vam veure tot de gent i vam... Això és molt lleig, vam veure passar una autèntica mòmia, vam dir, dediquem-li a la companyia. I li vam posar la mòmia en honor a un senyor que passava, que era molt... I no va acabar de funcionar, allò. Bueno, sí. Vam fer molts bolos amb el Tractim de Bors, va ser un èxit, sí.